L'advocacia de l'Estat contradiu la Fiscalia i no s'oposa la sortida de presó d'Oriol Junqueras per tramitar al Congrés l'acte de diputat al Parlament Europeu. Els serveis jurídics de l'Estat no fan cap referència a si això suposaria adquirir algun tipus d'immunitat que dificultés dictar la sentència corresponent al judici per aquest 1 d'octubre, el judici del procés. Aquesta és la principal diferència amb la Fiscalia, que basa justament en aquest privilegi el motiu pel qual s'oposa autoritzar-ne la sortida. Considera que això suposaria haver de tramitar un suplicatori per poder condemnar Oriol Junqueras.